Sí, Retrobestiari és un llibre coral perquè està fet per diferents autors, però està coordinat per l'historiador i gestor cultural Heribert Massana i Soler, que ha sapigut, a partir del seu treball de camp, a partir dels anys 90, i completat pel treball del GAVIC, Grup d'Amics del Bestiari i Cultura Popular, format pel Ramon Saumell, que aporta les fotografies, en Salva Massana, que aporta la part gràfica artística, i jo mateix, que també porto una part també documental i artística, doncs hem unit el camí, hem fet un camí comú per tal de presentar el Retrobestiari. El Retrobestiari ens situa en un context de la Catalunya dels anys 70 i 80, en la caiguda de la dictadura, en el procés de transformació del moment i en el qual veiem una revifalla important del tema del bestiari i de les festes. En aquest sentit, doncs, aquest treball que va arrencar ja des de l'any 83 pel GAVIC, pel Grup d'Amics de Bestiari i Cultura Popular, doncs l'Heribert l'ha unificat, l'ha condicionat, li ha donat un relat de continuïtat per tal de demostrar uns moments determinats de la revifalla del bestiari a Catalunya que aporta també a la situació actual d'explosió del bestiari. Aquesta idea la va captar molt bé l'Agrupació del Bestiari i Popular de Catalunya. L'agrupació va veure que era un moment històric que no s'havia explicat, hi havia els antics que havien explicat els antecedents del passat, els autors més locals expliquen el que està passant avui en dia, però aquest moment històric dels 70 i dels 80 havia quedat allà i amb la feina que hem aportat nosaltres hem aconseguit aportar aquesta informació. És una informació que a la vegada està molt ben editada per Edicions Morera, que a partir del disseny d'en Xavier Malet ha fet una aportació importantíssima, que és agafar aquell material d'una època determinada i saber-la plantejar, mostrar-la amb un disseny contemporani, amb un disseny fresc, que permet fer una lectura per qualsevol dels sentits que agafem al llibre. Qui ho vol agafar com un inici i llegir-lo de principi a final, o qui vol simplement anar a buscar unes dates concretes, perquè hi ha tota una bibliografia importantíssima que recull el 100%, potser diríem que no, però quasi el 99% de la documentació sobre el tema del bestiari que s'ha fet a Catalunya. I, per altra banda, també ens situa en visualitzar una part d'aquest moment històric en què hi ha bestiari que ha desaparegut, altre que s'ha reproduït o s'ha reformulat.